Bona tarda, benvinguts a l'Idíl·lic, el podcast itinerant del gènere fantàstic. Sempre anem a llibreries, festivals, salons, acostant el que és la literatura o tot el que envolta el gènere fantàstic, el fandom en general, el friquisme. I avui som a la primera edició del Festival Sci-Fi Barcelona i com que precisament aquest festival té la temàtica de ciència-ficció, hem cregut molt convenient portar un convidat que precisament ha fet una de les apostes més arriscades de la ciència-ficció en català. Ell ara dirà que no, perquè és molt modest. Pots dir arriscada, pots posar l'adjectiu que vulguis. Ricard F, benvingut. Molt bona tarda, moltes gràcies, Karen, per convidar-me. Per qui no conegueu el Ricard F, ell és il·lustrador, és multipremiat en àmbits de còmic, també 1.000 nominacions a l'Eisner. El 2021 es va estrenar amb la novel·la Les màquines del caos en l'àmbit literari, i el 2024 ha encetat el que jo considero que és una de les grans apostes que no teníem en la literatura en ciència-ficció en català, que és fer una saga de space opera de 6 llibres. O sigui, comença ja a saber que té aquesta trama que durarà 6 llibres, amb aquest compromís també per part de l'editorial Mai Més, que crec precisament que també ha sigut molt valenta de dir que sí a aquesta bogeria del Ricard. I ara, en el moment que estem, hi ha 4 llibres publicats, espereu que tinc els noms aquí, Els confins i la tenebra, Des de sempre i fins l'infinit, La síndrome del sol-terra, Una quimera per la humanitat, i d'aquí molt pocs dies, a finals de març, el dia 26, sortirà La nostra mort és una tempesta. Per tant, estem parlant que en 2 anys hauran sortit 5 dels 6 llibres d'Estela Signata, que molta gent dubtava que això arribés a passar. Jo, el primer... Sí? Sí. Clar, per posar una mica de context, tenia moltes ganes de tenir aquesta conversa perquè quan va sortir el primer llibre d'Estela Signata, nosaltres estàvem al programa Quimèric i va haver un impàs en què vam deixar de fer el programa i després el vam reconvertir en aquest podcast que tenim ara. Llavors, en aquest procés és quan han anat sortint tots els llibres d'Estela Signata, els he llegit tots a mesura que han anat sortint. Soc molt fan, ja ho saps, ja els hem anat comentant, i era de justícia poder parlar amb tu a l'Idíl·lic i fer-ho en un context on hi ha amants de la ciència-ficció com els que tenim avui aquí. A veure, context argumental. Doncs la història parteix d'una conspiració a la flota dels confins que volen sortir de la volta, o sigui, estan confinats dintre una part de l'espai. A veure si ho aconsegueixes. Sí, és difícil, I llavors hi ha una rebel·lió dins d'aquesta flota per intentar sortir d'aquesta volta i veure què hi ha fora. Llavors, el primer llibre és com es crea aquesta conspiració, el segon llibre ja comencen a passar coses i a saber-se algunes coses, i llavors, el tercer i quart, anem a un altre temps, amb uns altres personatges, molts, també t'ho diré, i aquí és quan ja es comencen a cuinar les respostes, que crec que molta gent dirà, a veure si fins al 6è llibre, quan acaba el quart, ja tenim moltes respostes de les preguntes que ens van fer en el primer, i ara moltes ganes de saber quin és el 5è i el 6è. I jo la primera pregunta que et vull fer, més enllà de la trama i de tot, és, ara que ja estàs acabant aquesta saga, que ja veus que estan 5 llibres pràcticament publicats, encara estàs convençut de que no ha estat una bogeria? Si ho tornaries a fer o no ho tornaries a fer? A veure, no, tornar-ho a fer tal qual no ho tornaria a fer, ja està fet. Jo soc de les coses de volia fer això, ho he fet i ho hem aconseguit. No ho he fet sol, gràcies a editorials com Mai Més, que editorials petites són les que arrisquen i aposten. Jo crec que sol no hagués pogut fer res sense un panorama com el que m'he trobat quan he proposat aquesta idea. Ho faria de manera diferent, potser. No ho faria, crec que és molt arriscat veient el panorama, ja no de la ciència-ficció, sinó del llibre en general a Catalunya. Tot i així, m'ho he passat superbé, crec que ha valgut la pena, crec que hem fet un foradet i jo sempre dic que la part divertida d'això és ara veure què passa, què genera. És a dir, no m'interessa tant l'èxit que pugui tenir o l'èxit relatiu, sí que m'interessa, no ho negaré, però una part que sempre m'agrada és veure què provoca això. Si hi haurà més gent que voldrà fer-ho, hi haurà gent que s'animarà, editorials, autores, veure què provoca. Jo crec que són les coses que més o menys volem la majoria de gent que ens dediquem a... Tu tenies ganes de crear una corrent, Bé, et planteges per què ningú ha fet mai aquestes coses, no? Perquè és una bogeria. Bueno, és una bogeria, no? Però ara tenim unes circumstàncies que permeten precàriament
però que permeten fer aquesta mena de bogeries. Llavors estem obrint un caminet. Jo no em poso el gomet jo mateix, vull no tenia àvies i llavors em tracto d'aquesta manera i em dono permís, però sí que entenc que editorialment estem obrint un camí que pot ser interessant. Potser serveix perquè la gent decideixi no fer-ho, no en tinc ni idea, però sí, a l'expectativa. A veure, el primer escull que vas haver de creuar va ser el del format, perquè tu això ho havies previst com una trilogia, però de tots xals, de llibres d'aquests molt gruixuts. Com les de veritat, com les trilogies de veritat de ciència ficció. Clar, però et van dir, això aquí ara mateix a Catalunya no es pot fer. No van ni arribar a dir-m'ho, crec. Crec que jo els hi vaig enviar la proposta, que hi havia el primer llibre sencer i la meitat del segon, i els hi vaig dir, anem per aquí. I vaig veure les cares i em vaig tenir prou. I vaig dir, d'acord, no passa res, us ho mireu, us ho plantegeu, i els hi vaig fer de seguida una proposta. Dic, jo això puc retocar-ho, perquè ja havia donat voltes, perquè suposo que d'una manera o altra s'ha de tenir present les condicions i el que passa, diguéssim, en aquest lloc anomenat mercat editorial, i hem de ser realistes a l'hora de fer una proposta. Escriure, potser és la part més barata, però editar, corregir, imprimir, distribuir llibres al voltant de 700-800 pàgines és car. El preu de mercat que ha de sortir després és molt elevat. Llavors el marge, diguéssim, que té l'editorial per jugar-hi és molt reduït, i llavors jo vaig fer la jugada de dir, escolta'm, això ho podem trampejar, puc no agafar els llibres que tinc previstos i tallar-los per la meitat, però retreballar-los de manera que puguin sortir amb unes entregues, diguéssim, més reduïdes, més abastables per una economia com la de Mai Més, que no deixa de ser, els hi van bé les coses, però no deixa de ser una estructura petita, i a més plantejava la possibilitat de... Teníem ja un llibre i mig dels volums grossos, això es transformava ràpidament en 3 llibres. Et donava un marge també, per acabar. Donava un marge tant a mi com a l'editorial, a la manera de plantejar, la periodicitat en la que podia sortir, tot plegat, que feia tot una mica més portable i inclús llaminer, jo crec. Clar, això també de reconvertir llibres, que això ho hem parlat moltes vegades fora de micro, va suposar, quan retoques el segon, perquè siguin 2 llibres independents, fa que el primer acabi d'una manera que és impossible que no tinguis ganes de llegir el segon immediatament després. Jo sempre dic que vaig tenir la sort de tenir els 2 en la meva possessió en el moment que vaig llegir el primer, però estic segura que molta gent ha dit «Ala, què has fet aquí?», no? Ara que ja anem pel quart, has notat que tothom que ha començat el primer està en el quart, o li estan donant temps a que acabi la saga, o s'han enfadat pel final del primer, o quan vas fer el salt de tancar el primer i el segon i canviar de personatges i de moment doncs vaig veure gent que va dir val, poso la pausa i m'espero, com ho estàs veient tu? Jo crec que hi ha una mica de tot. Hi ha gent que d'una manera molt fidel segueix els llibres a ritme d'aparició, més enllà de que els agradin més o menys. Vull creure que hi ha gent que se'ls compra o no se'ls compra i espera que estiguin al 6. Hi ha gent que se'ls llegeix de 2 en 2, com que són arcs, diguéssim, narratius. Crec que potser seria la manera més, la manera idònia de llegir-los, potser seria de 2 en 2. Per això el primer i el segon van sortir a la vegada, diguéssim, era tot l'interès, no només de captar el públic. Els altres tampoc hi ha hagut molta diferència entre un i l'altre. No massa. Hem intentat sempre mantenir... Potser el temps que passarà entre la sortida del 5è i el 6è serà més llarg. L'has acabat d'escriure el 6è o no? No, encara no l'he acabat d'escriure. Era el kit de la qüestió. Cada llibre, diguéssim, és més exigent que l'anterior, molt més. I el 6è, diguéssim, vaig com així, com dient, ai mare. Bueno, ho hem de fer bé, no? És que la complexitat augmenta. O sigui, al primer tenim una protagonista molt clara que sí que es manté al llarg almenys dels 2 arcs aquests que estan publicats, però és que a partir del tercer comencen a aparèixer un munt de personatges. De fet, vas afegir un glossari al final o a l'inici perquè la gent no es perdés, així com les... Era una demanda, diguéssim, de les lectores del principi del primer arc, diguéssim, quan va sortir, jo vaig creure que no era necessari. Segueixo creient que no és necessari. És bonic poder-ho fer,
però hi havia una demanda per part d'això, per part del públic, de dir, ei, necessitem un glossari, necessitem un mapa, necessitem... El mapa no el necessitaven, però són friquis i el volien. Hi havia gent, o sigui, era on jo vull un mapa, no? Hi havia gent que el demanava, Sí. Hi havia gent que el demanava. Llavors vam afegir i llavors vam decidir a partir del tercer, crec, començar a afegir el glossari, començar a afegir un resum, no?, dels llibres anteriors o dels fets anteriors, és a dir, començar a treballar aquest aspecte per cuidar, no? És una manera d'escoltar el lectorat, no?, de veure com ho està seguint, i quan fas un projecte així, que és llarg en el temps, et permet cuidar-lo d'aquesta manera i que sigui viu. Quan vaig començar a llegir el quart i vaig llegir el resum, dic, hola, no recordava la meitat, perquè realment hi ha moltes trames, però sí que aconsegueixes enllaçar-les totes i que quan acaba el llibre no et sentis estafat, o sigui que diguis, val, m'estàs responent coses. Sí que m'estàs deixant alguna cosa pel següent arc, però m'estàs responent coses perquè al final dius, home, portem 4 llibres ja, no m'enganyis. Jo crec que això també és un treball d'honestedat per part de l'escriptor que podria dir, doncs no, fins al final ho deixo tot obert i ja us espavilareu, no? I al final també el deixo tot obert i ja està. No, tinc molt clar des del principi on vaig, i vaig fer una feina quan vaig començar-ho a treballar d'estructurar-ho de manera que no totes les respostes arribessin al final. Jo sé que jo soc lector i soc espectador i no m'agrada, diguéssim, que em deixin constantment, diguéssim, penjant d'un fil, no? I que sí, val, potser al final, però el recorregut ha de ser agraït també. No? I sí que m'agrada que durant la lectura, doncs, al cap, no?, de les persones que ho llegiu, doncs aneu fent teories o us aneu fent preguntes i tot plegat, doncs acompanyar-ho una miqueta, no?, i anar donant carmelets. Sí que no ho faig, crec que el que intento és no donar les respostes tal qual, és a dir, les respostes estan allà, cal estar atent, cal saber-les llegir, cal saber-les interpretar, és a dir, hi ha respostes que són més evidents, respostes que ho són bastant menys. Quan parlem d'Estela Signata, jo crec que el primer que ens ve al cap, els grans lectors, és la construcció de mons. El world building d'Estela Signata és gegantí. Jo vull saber com l'has construït, o sigui, si l'has construït sencer, si l'has construït per blocs, si tens a casa una gran paret d'aquestes que semblen de psicòpates, amb pòstits i dibuixos i aquestes coses, o com treballa Ricard F. a l'hora de construir això? Treballo amb llibretes, bàsicament. Sí que tinc fulls grans amb cronologies, mapes i tot el que cal, perquè has de tenir en compte molts esdeveniments, molts personatges, un univers que és complex, amb les seves paradoxes de tota mena. Llavors, jo no sóc un constructor de mons com se sol fer o com sents a vegades dir, no? Hi ha gent que construeix tot l'univers, no? Totes les cultures, les seves polítiques, no? Les seves idiosincràsies, els seus idiomes i les seves mitologies, i llavors explica la història. No? Jo és al revés, jo tinc una escriptura que és una mica més orgànica, sí que construeixo el recorregut narratiu, l'estructura narrativa, sí que hi ha una sèrie d'elements que són imprescindibles ja des de la premissa, que treballi, que tingui clares més o menys com seran. Llavors el que faig és a l'escriptura deixo que les coses succeeixin, és a dir, començo a posar normes a la meva escriptura i dic, mira, aquests personatges parlaran així, no ho he preparat, no? Llavors sí que en els treballs posteriors de reescriptura de cada llibre vaig polint, hi ha coses que em serveixen, hi ha coses que em molesten, que em fan la traveta, diguéssim. I dius, ara no puc retocar, no? Ja està publicat. No, clar, el publicat ja està publicat, sí, però en els 2 primers llibres, per exemple, jo tenia molt clar cap on anava, llavors el lore, no? Per mi són coses que moltes vegades que donen una mica de pes, però la trama no està única i exclusivament, diguéssim, muntada per justificar aquesta construcció de món. És una cosa que és orgànica, que avança a la vegada, per mi, a nivell de creació. I quant de temps t'ha costat crear tot això? Mira, vaig començar-lo a escriure, me'n recordo. Diria que era aproximadament al març del 2020. Vaja! Per què serà? Es diu Els confins i la tenebra, el primer. Vaja, per què serà? Són els llibres aquells del confinament que no parlen del confinament. Llavors vaig enviar el manuscrit de Les màquines del caos, a Mai Més, i estava tan nerviós que vaig dir, no em puc quedar esperant, començo a escriure una altra cosa, i vaig partir d'una idea que tenia feia temps,
i vaig començar-la a explorar i va anar creixent, i va anar creixent, i va anar creixent, i va anar creixent. Llavors, en aquest procés d'anar creixent i d'anar construint, i que hi ha una part jo crec, d'exploració, és com si agafés un matxete i vaig tallant lianes i vaig tallant marqueses i fulles grosses que no em deixen veure què hi ha més enllà per descobrir-ho. Això va configurant un univers d'una manera concreta que a mi ja m'està bé. Sí que en aquell moment dic, això necessita estructura, això no ho puc improvisar, i això necessita que tot això comenci a ordenar-ho, que comenci a posar noms a les coses, que comenci a definir faccions, a definir normes, diguéssim, de com funcionarà aquest joc. Clar, com dèiem, el joc es va complicant. El primer i el segon doncs, és una cosa més assumible a nivell de psique, de dir, val, hi ha aquests personatges i és una línia, però el segon, el tercer i el quart és un salt amb molts personatges, amb viatges a l'espai, viatges simbòlics o no en el temps. Clar, ha sigut diferent per tu l'escriptura dels dos primers que dels dos segons? Sempre és diferent. Vull dir, primer parteixo d'un fet que és simple acumulació de bagatge i experiència. Sé molt més bé el que estic fent quan escric el tercer i el quart que quan escric el primer i el segon. Tinc molta més experiència, escric més còmode i vaig molt més de cara a barraca i dono menys voltes per lo que suposa menys feina. Més feina potser de preparació, però menys feina d'escriptura. Llavors per mi això està clar. Sí que m'agrada, no sé si perquè jugo a rol i jocs de taula i m'agraden les coses lúdiques, sí que m'agrada jugar amb les expectatives i fer, entre cometes, participar les lectores de la narrativa i que es preguntin i que es sorprenguin i jugar això, una mica amb el dir, ostres, estàvem allà i ara què és tot això d'aquí, no? Per mi és fonamental, és a dir, és la diversió, diguéssim. Jo a l'hora d'escriure i pensar, vull saber, és que m'agradaria veure la gent quan comença a llegir el tercer llibre, veure'ls per un foradet i dir, on són els meus personatges, què és això? És que recordo perfectament l'impàs entre quan vam acabar tots de llegir el segon i estàvem esperant el tercer, i vam coincidir en clubs de lectura, en presentacions, i ell deia, tot això que sabeu ara no us serveix de res, el tercer és un reset, i era com un, què? Però si jo estic aquí fins a dins de tota la història i vull que m'expliquis més. I llavors, en la presentació del tercer, recordo que vas fer el símil de el primer i el segon és un tema eròtic, però ara en el tercer... Espera, ho deixem per després i ens posem a cuinar. A mi això em va trencar perquè vaig dir, ara no sé si llegir el tercer, no sé què fer amb això, no? Però realment hi ha un fil conductor, un únic personatge que sí que segueix del primer, el segon, el tercer i quart, que és la Varen, i és un personatge que canvia, que creix, que li passen moltíssimes coses. Pobreta. Sí, perquè la pobra està molt torturada. Quin vincle tens tu com a autor amb aquesta protagonista? Vull dir, no sé si li tens carinyo, l'odies, les dues coses alhora, perquè clar, l'estàs portant, és la seva odissea, en veritat. Sí, em fa una mica de paneta, no ho negaré. És que clar, la pobra més desgraciada no pot ser. Tot i que, jo no sé, clar, tu has entrevistat a més autores, no acostuma a passar que el personatge principal sigui aquell amb qui tens el vincle, diguéssim, més fort. Vull dir, gaudeixo molt més d'altres personatges que no de la Varen, tot i que la Varen la gaudeixo i estic acompanyant-la en el seu viatge, aquest creixement, sé on acabarà i tot plegat, però no és un personatge que gaudeixi particularment, vull dir, gaudeixo com gaudeixo l'escriptura, però no hi tinc això, una afecció, diguéssim, concreta que pugui mesurar. En canvi d'altres personatges, vull dir, la Mater, la Nicola Beisser, per exemple, m'agrada molt. Els personatges que estan a l'extrem, diguéssim, que tenen un punt de tortura, perquè puc volcar-hi coses meves, diguéssim, que són molt allunyades del Ricard, diguéssim, del Ricard tal qual és la persona, i em permeten jugar i em permeten treballar maneres de fer i de pensar i d'actuar i de reaccionar que igual la reprimeixo, que a mi m'agradaria anar pel món potser donant cops de puny, no ho faig per sort pel món i per sort meva, però alliberar així d'un personatge que pugui tenir aquest punt primari i de reacció, doncs ho trobo interessant. Clar, el problema, o la virtut, depèn de com vulguis dir, de la Varen, és que convença com una persona de carn i ossos com nosaltres, amb una vida més o menys com la nostra, però en una escola militar, és una cadet i li passen coses, i a mesura que va passant la història
ja s'acaba convertint en quelcom que va més enllà O sigui, és com una mena de... no sé, com un Jesucrist de la humanitat, no? O sigui, clar, és ella la que juntarà les peces del trencaclosques, que és el que ens planteja el primer llibre, de què és la volta i per què no podem sortir de la volta i quan sortim de la volta el que passa per què, no? O sigui, és tot un... Hi ha moltes pistes amagades en els noms i en els cognoms, hi ha moltes coses, hi ha molta mitologia amagada i... Jo aquestes mai les pillo perquè sóc la típica que els noms faig així. Com si fossin mobles de l'Ikea. Sí, totalment. No passa res, però si un dia fas una mica de prospecció, diguéssim, potser et descobriràs coses. La Baran comença falsament com un personatge ordinari justament per demostrar que no ho és, no? I de fet es diu Baran Aion. Aion és el temps cíclic, diguéssim, no és Cronos, és el temps que avança. Aion, diguéssim, és una divinitat mitològica que és el temps cíclic. I si ens fixem en el primer arc, evidentment és un peix que es mossega la cua que passa allà dintre, no? I això definiria una mica el personatge, i estic dient masses coses. És que, clar, parlar d'una saga de 6 llibres és molt difícil, i de fet, el Ricard també ho parlava un altre dia, diu, tothom s'atreveix a fer-li l'entrevista en el primer llibre o en el segon, però quan ja anem pel quart o pel cinquè, és com que fa una mica de por, no? Perquè dius, ara de què parlem? Que no sigui un super spoiler, no? Crec que és una cosa, que és una constant que es veu a la gent, a la bona gent que es dedica a penjar ressenyes a internet, no? A xarxes o de qualsevol mena, que és de... Bueno, el quart m'ha agradat molt, però no puc parlar-ne perquè sabia fer-vos spoilers, no? Molts. I, bueno, no passa res. Clar, a mi m'agradaria per un cantó que la gent que el llegeix puguin comentar-ho entre ells. Sé que hi ha gent que fa lectures conjuntes i ho trobo molt divertit, que això passi, em fa sentir molt bé. I per un altre, també crec que en algun moment hi haurà gent que se'ls llegirà seguits, que és una experiència diferent. Llavors, no sé, no... Clar, jo trobo a faltar, ja els 2 primers hi ha un personatge que m'agrada molt, no? Que és aquest company de la Baran, que clar, en el tercer i el quart no surt. No sé si el retrobarem, el 5è i el 6è. Si vols t'avanço coses, si no... Si es pot dir alguna cosa sense fer un spoiler? Sí, està clar que al 5è recuperem personatges del primer i del segon llibre. Sí, clar, tornem allà on vam deixar, pràcticament, no diré immediatament després, però una miqueta després, sí. És a dir, continuem amb els esdeveniments allà on els vam deixar, redimensionant-los amb tot allò que hem après del tercer i del quart, diguéssim, i és com, vinga, va, anem-hi, bola de neu fins al final. És que realment, és que costa molt perquè no ho puc explicar, no? Però el que tu saps quan acabes el quart llibre et fa reinterpretar tot el que has llegit fins a aquell moment. O sigui, de cop tot el que donaves per fet en el primer i segon ja no ho és, i té tota una explicació i té el que dius tu, anar endavant i endarrere en la lectura de la humanitat. Jo crec que això és està molt ben fet, realment. No és una pregunta, és un comentari, no? Vull dir que sí, realment quan el llegia, de fet tinc la meva parella per aquí, ja sap que anava fent els comentaris, no? Anava llegint i jo deia hola, quin jardí s'ha posat aquí, i acabar l'última pàgina i dir ole tu, que m'has resolt tot això, i a veure per on em planteja el 5è i el 6è, perquè realment té molt de mèrit. I jo crec que molta gent que escolti aquesta entrevista o que hagi anat veient algunes cosetes farà links mentals, per exemple, amb Dune, amb la Fundació, molts altres que després parlarem. Ja, sí, no sé, i a vegades crec que hi ha influències de coses que ni controlo, és a dir, soc com un canal, saps què vull dir, on tota la morralla que tinc al cervell es buida quan escric o quan dibuixo o quan m'invento històries. Tu volies fer algun homenatge conscient? No necessàriament, vull dir, soc fan de tota la vida de la Guerra de les Galàxies, de Dune, de Battlestar Galàctica, tant de la sèrie antiga com de la nova, The Expanse, tant de la sèrie com els llibres, d'Ursula K. Le Guin, els Desposseïts, també m'agrada molt, és a dir, tot aquells inputs, inclús n'hi havia algun que és voluntari, que no sé si es percep en part de l'estètica, sobretot en el primer i el segon llibre, que és Ulisses 31, que per mi és una de les meves referències, diguéssim, bàsiques, absolutes de la ciència-ficció.
Ets jove. És el que hi ha. T'has de posar al dia, doncs. Sí, sí. No sé si he aguantat, jo no la vull tornar a mirar perquè són aquelles coses de quan ets petit, no? Que s'aguanten molt bé a la memòria, però que si les tornes a revisar dius... Ai! Per això costa, Sí, Soc una mica reàcia a mirar enrere en aquest sentit. Abans començàvem l'entrevista parlant de que tu ets il·lustrador, que, sobretot de còmic, però és que tu aquí també fas un exercici com a il·lustrador, el més visible és el de les cobertes, són autèntiques obres d'art, són molt suggerents, s'allunyen moltíssim de l'estètica pulp que solen tenir els llibres de Space Opera. Com vas arribar tu a dir, va, faré aquí un quadre com el de la Capella Sixtina, però per Estela Signata? Hi arribem per casualitat, et diria. Sempre és un joc. En Sergio, editora de Mai Més, és també qui s'encarrega de tot l'aspecte visual, diguéssim, i de disseny dels llibres. Jo he sigut ja il·lustradora de moltes altres cobertes de Mai Més i per tant ens coneixem molt bé, ell sap com jo funciono, jo sé com funciona ell, com ens tensem, com ens tirem, com ens provoquem, diguéssim, l'un a l'altre. En principi no havia de ser jo qui il·lustrés les cobertes, com a les Màquines del Caos havia de ser la Marina Vidal, qui continués, que tenen aquesta constant a Mai Més, no? Una il·lustradora s'ocupa d'unes autores en concret i va seguint aquells títols que van sortint. No havia de ser jo, havia de ser la Marina en aquell moment no podia, i vam començar a tirar la canya a altra gent. El Jon Juárez va ser el primer que vam contactar perquè la seva estètica, les seves il·lustracions, no sé si coneixeu el Jon Juárez, és un il·lustrador basc, va ser el director d'art de, com es deia, la sèrie aquesta de dibuixos animats de ciència ficció, aquesta de HBO, ostres, que arriben a un planeta, que és una cosa molt psicodèlica. Ja em sortirà, veus? Tu te'n recordes que t'ho he dit? Fora de micro ho hem dit, sí. Doncs això mateix estava dient. Doncs aquesta sèrie de dibuixos animats tan bonica i tan surrealista. Que quan apaguem la gravadora et vindrà el nom. Exacte. Scavengers... Sí, algú li ve? Scavengers què? Sí? Bueno, és una sèrie molt bonica i ell és el director d'art i resulta que en el món de la il·lustració tots ens coneixem i li vaig tirar la canya i ell em va dir no! Pues sí, va dir, soy honesto contigo, Ricard, no. Digo, estoy no sé cuántos meses para hacer un dibujo y tú me pides que haga 6. Saps què vull dir? I vaig dir, vale, és igual. Llavors, amb en Sergio, mirant què podíem fer i veient que era difícil trobar allò que volíem, que era donar una estètica particular a les cobertes, com tu dius, allunyar-nos absolutament de l'estètica habitual de les cobertes de Space Opera, que són intercanviables. Sí, totes són iguals. Pots anar allà i canvies el títol i són vàlides. Llavors volíem allunyar-nos d'això, primer perquè ja és prou marginal el gènere en si mateix, volíem fer-lo llaminer, volíem fer-lo d'aquí, apropiar-nos, diguéssim, del gènere, i vaig dir, ei, no trobem el que volem, no? Les il·lustradores que proposem al final per un X, Y o Z no ho accepten, soc il·lustradora, puc provar jo d'allò que volem fer, no? Més o menys buscar-ho. Si no ho trobem, vaig dir, no passa res, seguim buscant i ja trobarem algú que ho faci. I aquí ens vam embrancar amb en Sergio i evidentment quan comences a jugar ja no pots parar, no? I vam fer moltes proves buscant moltes direccions de cap on podíem anar. Perquè aquest vincle amb l'art clàssic, el tenies clar o va ser fruit de l'experimentació? Fruit de la conversa. Fruit de la conversa, de compartir, de dir, ostres, i cap on podem anar, quins elements tenim a dintre de les novel·les que puguem agafar i posar-los a coberta, i va aparèixer a la volta l'èter i de l'èter a l'alquímia, diguéssim, que és per mi un subtext de tota la saga. I aquí vam dir, alto, tenim alguna cosa, l'alquímia té tota una estètica mitjaval, la seva simbologia, hi ha les il·luminacions, hem dit, podem anar per aquí. Vam començar a fer proves i vam acabar trobant, diguéssim, una idea que ens interessava molt. Però vas anar del mitjaval al renaixentisme. Justament, aquí dèiem, vale, aquesta idea està bé per la coberta de la primera, però tenim 5 més a darrere que s'han d'aguantar, han de ser sòlides, s'ha de veure que forma part del mateix univers, no ha de ser prou repetitiu però s'ha de reconèixer, etc. I el mateix, parlant, diem, ostres, estem partint de les il·luminacions mitjavals, podríem fer un joc d'avançar, diguéssim, en la història de l'art. En certa manera, la història de l'art
jo dic sempre espiritual, no? Aquella manera que s'ha tractat o la religió o la certa espiritualitat en l'art, fins que arribem, diguéssim, a Muixa, no? Que serà Alfons Muixa, que serà la coberta amb qui ens hem inspirat per la coberta del 5è llibre. Muixa tenia dos vessants com a artista, una vessant d'il·lustrador publicitari, que és potser la més coneguda, que són els seus cartells d'Art Nouveau, no? Amb aquestes dones, Sarah Bernhardt i tot plegat, que té potser un univers visual que ens pot recordar certes coses de Ramon Casas, inclús, però també tenia una vessant de pintor d'èpiques eslaves, que són brutals, són quadres de gran format, de teoria, de composició fantàstica, no? I és una cosa molt, molt espectacular visualment, i vaig dir, doncs, barrejaré els dos universos de Muixa, diguéssim, per fer aquesta proposta. Però cada coberta ha sigut assaig-error, anar provant què funcionava. A vegades teníem idees que quan les plantejàvem no funcionaven per enlloc. I no sempre és fàcil trobar coses que siguin identificables com a pas del temps, diguéssim, en l'art, bueno, però ens ho passem bé. Clar, entenc que la 6ena, fins que no acabis el llibre, no la faràs, o sí? Està en procés. Ah, l'estàs fent en paral·lel. Sí, hem de treballar aquest ritme. Si volem que els llibres surtin així, s'ha de treballar a fondo. Sí. Encara no tinc el títol, perquè els títols, si t'hi has fixat, si has estat atenta, surten del propi text del llibre, tots ells. I llavors, fins que hi ha un moment que estic escrivint i dic aquest. A vegades el deixo com a work in progress, diguéssim, i dic, bueno, m'espero, potser encara falten 200 pàgines per escriure i potser surt una cosa més interessant, però hi ha un moment que dic, això és el títol del llibre. Això, per mi, resumeix tota la intenció del llibre. Clar, el que ha passat amb les cobertes és que hi ha hagut una mica de tràfic de postals, no? De làmines que s'han avançat abans de que sortís el llibre, que han sortit juntament amb el llibre, i molta gent reconec que s'ha comprat el llibre per aquesta coberta. O sigui, realment crec que el procés de màrqueting ha funcionat, no?, en aquest sentit. Jo crec que totes comprem molts llibres per les cobertes que després són un bunyol. Espero que crec que no sigui el cas. Ho he parlat amb molta gent, jo sóc de les que no llegeix les sinopsis perquè no vull que em facin spoilers. Per tant, la meva entrada als llibres sovint és el títol i la coberta. Endavant. En aquest sentit sí. I tu dius de l'experimentació i de jugar, i d'aquí també van sortir els arxius de la custòdia, que inclou còmic, inclou un avançament del següent llibre, després has incorporat els mapes quan te'ls van demanar... Se'n diu explotació, això. Clar, perquè això no està inclòs en la venda, de fet es pot descarregar a la web de Mai Més. Sí, de fet és un artefacte publicitari, vull dir, no ens enganyem, hem d'intentar vendre llibres, hem d'intentar que la gent se'ls llegeixi, hem d'intentar fer el llaminer tot plegat. Llavors, com que també ens agrada aquesta cosa, aquesta part del friquisme i del col·leccionisme i d'oferir un plus, un valor afegit sempre a qualsevol objecte, va aparèixer la possibilitat d'això, ostres, podem fer un fulletó avançant capítols abans que surtin els llibres, així com la gent pot començar a mossegar, tot i que molta gent deia no, o sigui, jo m'espero que surtin els llibres. Jo no vaig llegir els avançaments, però sí que volia el merchandising, els dibuixets, els mapes, això sí. I com a anècdota explicaré que quan van sortir el primer i el segon, en el Festival 42 ja corrien de sota mà els mapes, perquè els vau fer abans que sortís el tercer, i això era... Jo recordo gent que em va dir, ostres, jo no podré venir el dia que reparteixen els mapes, si me'n pots agafar un per mi, i encara tinc per casa 2 o 3 mapes que no vaig arribar a entregar perquè al final van sortir. O sigui que, mira, si me'ls firmes, els podem revendre després, no? Ara hem fet un repàs d'aquesta saga. Recordo que el dia 26 de març surt el 5è. M'agradaria fer un petit joc amb tu, que és no parlar del teu llibre, sinó parlar d'algunes de les referències que hi he vist. D'acord, a veure si estic a l'alçada. Bàsicament jo et diré el nom i tu em dius si sí o si no, si hi ha referència directa o no, i vull una opinió d'aquesta saga que et digui, o d'aquests noms. Anem a provar-ho. Començo per la fundació d'Isaac Asimov. Sí, per mi és evident. Hi havia en algun moment quan estava construint-ho que em pensava, hòstia, me l'he de rellegir perquè em feia por estar massa a prop de certes coses de la fundació. Que hi hagués un mulo per allà, no?
no diré el què, però hi havia certes coses, inclús el propi concepte de la fundació, que deia, ai, Ricard, però això és normal, aquestes coses passen, és a dir, a vegades escrivim, no sabem com, una cosa que hem digerit, llavors, bueno, cal estar al tanto, no? I com que sempre fem això de donar a llegir els llibres, no? A lectors beta, zero o com nassos es diguin, i també les editores també s'ho llegeixen, sempre estem a temps i et diuen, eps, això a l'igual, aquí, o això, o és massa, i llavors sempre estem a temps, i se'n poden escapar referències, com deia abans. Tu quina nota li dones a la fundació? Ostres, jo crec que es costaria bastant un 10, Sí? Sí. I encara ara, perquè mira, d'aquí uns dies estarem al fons Asimov, Sí? i depèn del que em diguis si ho trec per allà o no. Ai, pobra de mi! Creus que encara es pot rellegir bé la fundació? Vull dir que no ha envellit malament? El primer llibre jo crec que es pot llegir bé. Sí, envellit. Hi haurà conceptes avui en dia, jo crec que seria escrit d'una altra manera. Una altra cosa és aquí, doncs, entraríem en en una conversa diferent si valorem Isaac Asimov, diguéssim, té les seves coses, diguéssim. La falta de dones, per exemple. Un fondo d'armari, diguéssim. Però crec que som capaços de separar obra i autora, i jo crec que aguanta, jo crec que hi ha conceptes allà que la psicohistòria, diguéssim, que és vàlid avui en dia, i aquesta tendència que veiem ara mateix amb egòlatres i megalomaníacs com en Donald Trump, entre d'altres, no? Diguéssim, i aquesta voluntat de controlar, no? Tota la informació, controlar la història al cap i a la fi, i el curs dels esdeveniments, jo crec que en aquest aspecte és actual, sí. En contra amb Rama, d'Arthur C. Clarke. No, aquest jo diria que conscientment en tot cas no. No. I si l'he llegit, crec que no l'he llegit fa temps i no en recordo gran cosa. Sí, no el tens en gaire estima, tampoc? No l'he llegit, no ho he llegit tot, no em considero un expert, i el dia té molt poques hores i no ho puc llegir tot. Però si tu no dorms, Ricard. Això és un altre tema. Ara dormo bastant, Ah, sí? Ara sí, vull dir, dormo bastant. Abans tenia insomni, ara no en tinc, me l'he curat bastant. Bé. Deixar xarxes té aquestes coses. Que el Ricard segur que si voleu contactar amb ell ja no podreu, O sigui, xarxes socials no en té, torna a la cova després de l'idíl·lic i no tornarà a sortir fins que firmi per Sant Jordi. Pràcticament. Pràcticament. O sigui que heu d'aprofitar ara en qualsevol moment. El juego de Ender, d'Orson Scott Card. Sí, mira, un altre capullo. Sí, per què ens fan aquestes coses? Sí, no? Quina manera de rebentar-nos la joventut. No hi ha cap Neil Gaiman en la llista, que si no... Mira, Neil Gaiman no el llegeixo, no l'he llegit mai, no m'ha interessat mai el seu univers. Soc així, vull dir, soc sincer. Soc sincer. Sí, el joc d'Ender, sí. Jo crec que és molt visible en totes les escenes i totes les referències de l'acadèmia, sobretot dels personatges joves, no? de la Luri Lavaran. Hi havia alguna escena que jo deia, aquesta és clarament, Dune, de Frank Herbert. Absolutament, sí. Hi ha coses, crec que estètiques, que és amb tota la voluntat d'anar-me'n cap a Dune, és a dir, que hi hagi personatges que portin espasa, per exemple, i que hi hagi poca presència de pistoles fins a cert punt, és voluntat pròpia i dir Dune, saps què vull dir? També li poses un 10 o...? A Dune, al primer llibre li poso un 10, sí. I la resta... Va cap avall, saps què vull dir? Saps que hi ha el progrés adequadament, doncs és una mica l'inversa. I les pel·lis? Mira, la del Lynch sempre m'ha agradat. Diria jo, contràriament a l'opinió de molta gent, la sèrie aquella, no sé si era d'HBO dels anys 2000, em va semblar interessant també. I les del Denis Villeneuve m'agraden també. Vull dir, jo és que realment, a mi la ciència-ficció, en cinema o en sèrie de televisió, ha de ser molt dolent, com Rebel Moon, per exemple, que és intragable, ha de ser molt dolent perquè no, saps què vull dir, em faci baixar la guàrdia i m'ho cruspeixi tot a mi a xiu-xiu, saps què vull dir? Xiu-xiu i com un nen petit. Star Trek. Sí, la nova generació, sobretot. Sí? I suposo que és una qüestió d'edat, la mirava a la tele al migdia i sóc absolutament fan d'en Jean-Luc Picard, d'en Data i de companyia. Sí. I hi ha coses. Sí, jo crec que potser més en el tercer i el quart, evidentment, que no pas en el primer i el segon.
i hi ha una cosa més moderna que ja dubto si l'has llegit o no, però que li trobo molts paral·lelismes, que és l'Extern d'Ada Hoffman. No l'he llegit. Ai! N'he sentit a parlar, està pendent, però no l'he llegit. Jo crec que l'Extern i l'Èter són cosins germans. Ah, sí? Bueno, tocarà llegir-ho. Ah, sí, no? Un saludo aquí als companys de Cronos. Que hi ha un paral·lelisme aquí, que sí que en el cas de l'Extern, l'autora és dona, però és que totes les protagonistes són dones i totes tenen particularitats, no? Neurodivergències, LGTBI i tal. Tu ets un home, però a la teva saga hi ha moltes dones, els personatges principals són pràcticament tots dones, sí. I jo crec que això és el que trenca més amb tota aquesta llista que acabem de dir de referències on tots són homes. No sé si això era també un exercici, una voluntat de dir vull trencar amb això. Hi ha les màquines del caos, crec que la majoria de personatges, menys en Rata i algun altre potser més secundari, són dones també. Sí, és per un cantó una decisió absolutament política, és a dir, soc un individu amb uns principis, crec que aquesta mena d'universos tradicionalment, avui en dia potser estan canviant les coses per sort una miqueta, no prou encara, però tradicionalment han sigut universos masculins, i masculins vull dir que tota l'organització de l'univers és masculina i les dones estan allà per casualitat, perquè existeixen, no haurem de posar alguna. En el cas d'Asimov eren dones trofeu i ja està. Sí, ja està. Crec que la seva vida també era una mica així. Llavors hi ha una voluntat de girar això, però tampoc sense necessitat de fer-ne una bandera, és a dir, no em cal posar a la coberta, no? La ciència-ficció de dona. Ah, sí, exacte, no? El libro con más mujeres por capítulo cuadrado. Però crec que si ens poséssim a comptar... Oh, Déu-n'hi-do. Compte que igual... I a més és divertit perquè el que intentem fer, l'escriptura, la construcció d'històries, té dues coses. Té una part on ens buidem i una part on ens trobem molt en l'escriptura i vaig dient, mira el Ricard, això és el Ricard, aquest sóc jo, i em sorprens, ostres, sóc jo. Seré jo? Sí, pues soy jo, no? I hi ha una altra cosa que és posar-se en l'altre i posar-se una disfressa, una màscara que no ets tu i que no té res a veure amb tu. I llavors, per mi, que sóc un home blanc heterosexual, no hi ha res més ara mateix allunyat del que jo concebeixo com poden ser dones de qualsevol característica. Hem parlat que portes molt de temps en aquest projecte, però com dèiem abans, tu ets il·lustrador de còmic. No sé si estàs treballant ara mateix en algun còmic. Sempre. Vale, és sempre, que no sé, és el que paga les factures. Com que està desaparegut de tot arreu, doncs no sé què estàs fent ara. He estat treballant durant bastant temps en un còmic de 160 pàgines que acaba de sortir a França, en francès ara fa poc, que és l'adaptació d'una novel·la de Miguel de Bonfoy, que és un escriptor franco-veneçolà. Crec que s'ha publicat aquí fa poc El somni del jaguar. Doncs una de les seves primeres novel·les que es diu Sucre negre, que és una història de realisme màgic, sempre es mouen aquests universos de realisme màgic, jo crec que deu ser molt fan d'en Gabriel García Márquez perquè està molt a prop dels seus universos, però té una prosa molt bonica i té unes històries que sovint són molt boniques. Llavors vam decidir adaptar-lo i ha sortit ara, i clar, fer un còmic de 160 pàgines obliga a tancar-se a la cova, diguéssim, no es fa d'avui per demà. Té tota explicació, no? Sí. I ara estic treballant en un altre còmic amb un guionista que viu aquí a Barcelona, és un sicilià, en Giovanni Di Gregorio, un sicilià que viu aquí a Barcelona, amb qui fa molt temps que ens coneixem, tenim ganes de fer una cosa lleugereta, una cosa que no fos molt tràgica ni tingués molt conflicte, que jo a vegades no, jo sóc molt intens, sóc intensito, i llavors necessitava una cosa una mica més rebaixada d'emocions, on no hi haguessin grans conflictes i tal. Però dit així m'ho estàs venint fatal. O sigui, jo soc molt mal venedor dels meus llibres. És com quan em pregunten de què va el teu llibre, no ho sé, com ho dic, ho has intentat tu abans resumir-ho, no ho sé, passen coses. Ho he fet prou bé, no? Sí, molt bé. Spoilers. Sí. Hi havia una època que amb les editores de Mai Més anàvem seguint a veure la gent, no?, que feia ressenyes en els blogs i tot plegat, a veure com ho resumien, a veure com posaven allò, ostres, el primer paràgraf com resumeixo això. Ni confirmo ni desmenteixo que el Sergio de Mai Més em va dir puc posar com a blurb una frase que tu vas dir un dia d'Estela Signata, jo, quina frase? Què vaig dir? Com me'l va dir, vaig dir, posa-la, posa-la. Sí. Fot-li. Clar, hem d'aprofitar una mica, diguéssim, totes les eines que tenim a l'abast per intentar fer que aquests llibres existeixin.
Com deies al principi, són llibres que sí, que és una cosa novedosa, és a dir, una saga de 6 llibres de space opera o de ciència-ficció, ras i curt, en català no s'havia fet, o s'havia intentat fer, o s'havia fet des de la paròdia, potser, diguéssim, o des de... O s'havia fet també molt espaiat en el temps d'anem construint les històries. Per exemple, el Jordi Emanuel té un munt de llibres que passen en el mateix univers, però és una cosa de 20 anys de treball i anar fent a poc a poc. I tu has dit, no, tot ara, vinga. Tot ara. Clar, nosaltres sabem, perquè el llibre funciona així, el món del llibre i les sèries funcionen així, els primers llibres s'acostumen a funcionar bastant bé, llavors fa una corba, diguéssim, descendent el que és la venda, estic parlant de xifres de llibres, i per tant sabíem que al principi despertaria molt la curiositat i l'atenció de mitjans de comunicació i, tal com vam predir, després s'oblidarien absolutament de nosaltres. I llavors ens hem de vestir d'eines i hem de dir, Karen, ens deixes fer servir la teva frase, si us plau? I tant, i tant. Doncs no sé si, aprofitant que tenim públic, hi ha algú que vulgui fer una pregunta al Ricard o algun comentari. Preguntes fàcils, eh? Sé que les editores estan movent coses perquè es tradueixi al castellà. Sí, els agradaria. Crec que serà difícil fins que no estiguin els 6 llibres. Vull dir, i a mi m'interessaria que sortís amb més idiomes i tot. És a dir, crec que és una cosa que hem de fer. T'imagines que en castellà sí que te'n publiquen en forma de 3? Jo espero que en català, en algun moment, acabi sortint en format en trilogia. Amb tot el dels arxius de la custòdia i tots els extras. El còmic. Tot allà, sí, un llibre, encara que sigui una edició limitada, però un volum tal com estava pensat, diguéssim, al principi. Això em faria il·lusió, però tampoc depèn de mi. Quan començo a construir la història i començo a definir aquest univers i les coordenades d'aquest univers i per què té aquesta configuració concreta, al principi del primer llibre, prenc una sèrie de decisions. Algunes són estètiques i d'altres són per justificar, diguéssim, com funciona aquest univers. Sí que volia que el primer i el segon llibre fossin una space opera, diguéssim, de vessant fantàstica, més propera a Dune, diguéssim, o inclús a Star Wars, que no pas a Star Trek, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, el tercer i quart llibre, la tecnologia és molt més propera, és molt més reconeixible. És a dir, i la configuració de l'univers també és molt més real i és molt més el nostre món, no? I llavors és aquests dos universos com estan enllaçats i com estan relacionats entre ells. Al cap i al fi seria, per resumir-ho, com es va d'un univers que és relativament proper, podríem dir, sense posar-li una data, no? Que és aquest futur on els humans tenim naus espacials i podem anar d'un planeta a un altre en el sistema solar, que podria ser això, un Star Trek o un The Expanse o com tantes altres obres, o una prèvia a la Fundació, perquè la Fundació és com molt endavant, ja torna a ser. Com arribar a un univers de Dune, que hi ha de Star Trek fins a Dune, que és el mateix univers, com es va d'aquest moment en què podem viatjar amb naus espacials, que podem fer la curvatura per accelerar i tot plegat, i tenim els motors de protoquàrticos i de lo que sigui, de cada univers, a un univers que és pura fantasia de lo lluny que està, no? Ja ho veureu. Jo espero respondre gran part, en tot cas, no m'atreveixo a dir totes, perquè bàsicament hi haurà gent que es farà preguntes que potser jo no me les he fet, no? I llavors aquelles preguntes no tindran resposta. Però gran part de, no sé si preguntes o misteris o no, no en tinc ni idea com anomenar-ho, peces del trencaclosques... Però jo el punt en què estic ara ja estic com molt tranquil·la, perquè ja sé per on van els tiros, cosa que fa 2 llibres no. Era com ara on anirà aquest senyor. Jo crec que ara el 5è, ja m'ho diràs, per mi és un dels meus preferits de llibres, fins al moment. No sé si ha sigut el cas cada vegada, perquè podria dir, no, bueno, vaig escriure el tercer, el meu preferit era el tercer, no? No ho sé, hi ha llibres que he patit més. Per mi el quart és molt focs artificials, saps? Un munt de personatges i un munt d'acció i un munt de coses i un munt de respostes i és com la traca final, realment. És com si fos el final de la saga i saps que encara te'n queden 2. Falten 2 llibres. És a dir, per explicar això, aquest fenomen, diguéssim, del segon
no, del segon i del quart, és a dir, en el primer llibre instal·lo l'univers una miqueta i en el segon puc jugar amb aquest univers i llavors és molt més agraït, diguéssim, jugar que descobrir, no? Que estàs allà construint i dient i estàs dient, bueno, un moment, aquest qui era, on estava, què volia. En el tercer i el quart passa més o menys el mateix, en el tercer torno a instal·lar un univers i el quart em permet jugar amb això i anar a pinyon. La gràcia del cinquè i el sisè és que ja tenim totes, saps què vull dir? Tenim tots els elements, ja els coneixem tots, els hem visitat tots, i llavors és joc. És a dir, va, som-hi, saps? Toda la carne en l'asador a gas. És que jo ja estic molt dins, i jo tinc moltes ganes de llegir el cinquè. No cal que te'ls vengui, vols dir? No, a mi no cal que me'ls venguis, ja els vas comprar de seguida. Doncs gràcies, Ricard F, per passar per l'Idíl·lic. Ens ha agradat molt poder tenir aquesta conversa que la teníem pendent i espero poder tenir una conversa també quan hagin sortit tots. I poder fer un balanç, no? I poder dir, doncs mira, al final no... O fer un episodi amb spoilers. Això estaria guai, saps? De dir, va, ara anem a destripar, vinga. Podem fer una adaptació de ràdio de novel·la, podem fer un... Estaria bé, No em donis idees, que estic molt loca, jo soc com tu, A mi m'agrada fer coses. Moltes gràcies, Karen, per convidar-me i gràcies a totes per venir aquí a escoltar-nos. Gràcies per venir.